Què tal, amics i amigues? Estem a la vall de Campmajor, al Pla de l'Estany, fronterer ja amb la Garrotxa. Fixeu-vos quina bellesa que guarda la vall de Campmajor, amb aquest pont romànic, el pont de Can Prat del segle XII. Per què estem aquí al pont de Can Prat, en aquest pont romànic? Perquè avui us vull explicar una llegenda del meu llibre, 1001 llegendes i mites de Catalunya, que parla de l'estany de les Tres Creus. Ara el anem a veure. Hem de deixar el cotxe per anar aquí a veure l'estany de les Tres Creus. Hem d'anar a Sant Miquel de Campmajor i deixarem el cotxe aquí en aquest indret per anar a veure a peu l'estany de les Tres Creus, direcció al Santuari del Collell. Després d'haver caminat uns 4 minutets i d'haver fet uns 3 revolts a peu, direcció al Collell, aquí tenim l'estany de les Tres Creus. Aquí. Quina és la llegenda que s'hi relaciona amb l'estany de les Tres Creus? Doncs bé, resulta que venint del Collell, d'aquesta carretera d'aquí, hi havia una taverna que era molt visitada pels treballadors. Deien que tenien els millors aiguardents, els millors moscatells, i anaven allà a prendre també amb fruits secs. Després de la jornada laboral, a les 4 a les 5 de la tarda, doncs anaven a fer el toc, així de clar. Però aquests, quan van sortir de la taverna, van començar a riure'n-se'n del rosari que en aquell moment es resava al Santuari del Collell. Se'n van enriure tant i tant i tant que van ser castigats. Tota la carretera va començar, aleshores era de carro, va començar a sortir, a pujar com una mena de volcà, de terratrèmol, va sortir aigua per tot arreu i de l'aigua en va sorgir aquest estany. Una persona que va veure com aquells 3 personatges que se n'enraien del rosari eren engolits per l'aigua, va tenir remordiment d'ells i els hi va fer 3 creus. Anem-les a veure. I aquí tenim les 3 creus, damunt d'aquest turonet. On es poden veure? Doncs després de l'estany, el següent revolt, trobarem les 3 creus. Des d'aleshores, des que es va funcionar, es va posar en moda aquesta llegenda de les 3 creus, ara fa, vés a saber quants anys, dècades, segles, hi ha una persona familiarment que ha anat passant de generació en generació que se n'encarrega de que aquestes creus estiguin aquí. I fins aquí la llegenda de l'estany de les Tres Creus, a la vall de Campmajor. I que ho explico tant al 1001 llegendes i mites de Catalunya. Espero que us hagi agradat.